una mestra amb visió de futur va buscar com educar les criatures en plena natura. Aquesta història va passar aquí. Va ser aquí, a Montjuïc, on Rosa Sensat va iniciar la seva gran i nova tasca pedagògica. Rosa Sensat i Vilà va ser una mestra que va néixer al Masnou, filla d'un mariner i d'una família artesana. Estudià a Barcelona per mestra i als 15 anys ja havia acabat la carrera. Més endavant va poder anar a Madrid, continuar els estudis i va conèixer els membres de la Institució Libre d'Ensenyança. Allà va començar a tenir com una necessitat de crear alguna cosa nova. El seu interès per conèixer altres realitats fora d'Espanya la impulsa a anar a Europa, primer acompanyada del seu marit i després gràcies a una beca de la Junta d'Ampliació d'Estudis que li permet, abans de l'inici de la guerra, Primera Guerra Mundial, anar a Brussel·les, anar a Suïssa, a Alemanya, i és on queda impactada per una de les figures capdals de la pedagogia, que és Ovidi de Croly. Visita l'escola de l'Ermitage, on veu que els nens treballen d'una altra manera. Després dels viatges pedagògics per Europa, Rosa Sensat torna a Barcelona i inicia el seu gran projecte, les escoles a l'aire lliure. L'Ajuntament de Barcelona creu en aquest projecte i s'obre l'escola de Bosc a Montjuïc. L'escola és un projecte a l'aire lliure on totes les activitats, faci fred, vent, calor, es realitzen a l'exterior. Classes de matemàtiques, classes de ciències naturals, treballs manuals, costura, i en alguns moments passen a fer alguna activitat en uns pavellons construïts per aixoplugar-se. Es conserva una fotografia del dia 8 de maig de 1914, que va ser una inauguració solemne d'aquesta escola. Doncs aquí, a la seu de Rosa Sensat, conservem documents de molt d'interès i alguns escrits per ella, com és el seu diari que tenim aquí, que va escriure a l'Escola del Bosc mentre era mestra i la creadora. El diari comença el 8 de maig de 1914 i diu així: «Hoy empiezan a funcionar las escuelas del bosque. Tenemos lluvia abundante y persistente. La subida tiene sus dificultades, pero no obstante, no hay ningún incidente que lamentar. Todo se ha efectuado de una manera perfecta». Són gairebé 4.000 pàgines escrites des de 1914 fins a 1928, i el que dona és aquesta idea de continuïtat d'una tasca que en principi es podia pensar que no fos exitosa perquè era un experiment. Es van crear altres escoles posteriors, però aquesta va ser la que va dirigir Rosa Sensat. El 1965 es crea Rosa Sensat com a moviment de renovació pedagògica, que després passarà a ser una associació de mestres, al capdavant de la qual va estar la pedagoga Marta Mata. La continuïtat després de 50 anys d'aquesta associació és continuar amb el llegat de Rosa Sensat, de l'Escola Nova i de la renovació pedagògica.